Anem a veure com podem fer uns cartells per al nostre hort amb la impressora 3D. Amb Tinkercad podem anar a crear un disseny 3D i el que farem serà una placa per posar a l'hort, però les lletres les imprimirem en un altre color. Per començar podem agafar aquest bloc quadrat, l'arrosseguem i li hem de donar les mides. Aquí és un moment important. L'alumnat haurà d'agafar un regle i visualitzar de quina mida ho volen i transportar aquesta xifra. Per exemple, posem per cas que ho volem de 10 centímetres d'ample. Si fem clic aquí ens apareixerà 20, però estem visualitzant en mil·límetres. Llavors, això són 20 mil·límetres, són només 2 centímetres. Si el volem de 10, haurem de posar 100. I ara anem a veure com ho volem d'alt. Mirem el nostre regle, veiem que ho volem de 6 centímetres, però aquests 6 centímetres els hem de convertir en mil·límetres i seran 60. Pot ser una bona ocasió per introduir el sistema mètric, per veure fins i tot en el regle que estem mirant les divisions petites del mil·límetre i entendre per què posem 60 i no posem 6. Ja ho tenim. Ara hem de mirar com ho volem d'alt. Fer-lo d'uns 3 mil·límetres d'alt, en principi li donaria una rigidesa suficient per al que volem. I així ho tenim, ara ho visualitzaré des de dalt, com molt quadradet. Podríem arrodonir una mica aquestes cantonades amb aquest ràdius, que donant-li 2, 3, ja podia ser suficient. Ja ho veiem aquí, arrodonit. Ara què necessitem? Necessitem un eix per clavar el cartell a terra. Podem arrossegar un altre quadrat i ara hem de pensar aquest eix com d'ample el volem. Si el volem de 2 centímetres, ja està bé aquests 20 mil·límetres. I l'alçada, doncs, li posarem els mateixos 3 mil·límetres que hem posat abans. Fixeu-vos que hi ha 4 tiradors, que són els de la base, i hi ha aquest cinquè, que aquest cinquè ens està marcant l'alçada. Li donem 3 mil·límetres. Ara, com ho volem de llarg? Considerem, per exemple, que 12 centímetres, o sigui 120 mil·límetres, m'he equivocat de dimensió. Amb Ctrl+Z puc desfer. Selecciono aquest i posem 120, ja tenim aquests 12 centímetres. Podem deixar que quedi una mica inserit aquí dins i alineat al mig. Podem fer-lo a mà, però també podem aprofitar per descobrir eines d'alineament. Agafem els dos objectes i anem a alinear i li diem que volem alineat al centre. Ja ho tindria. Ara, si volem facilitar que això es pugui clavar al terra, li podríem posar una punxa. Podem agafar aquesta piràmide, però veiem que no està col·locada com voldríem. Amb aquestes corbes d'aquí ho podem rotar. Seleccionem aquesta i vaig rotant. Si em moc per la part exterior, vaig d'un grau en un grau. I si vaig per la part interior, vaig fer salts més grans, de 22,5 graus. Si vinc aquí, ja el tinc girat 90 graus. Fixeu-vos que visualment no sembla que estigui dret, però és per la perspectiva que tenim. És útil per això, en comptes de moure's per fora, moure's a dins i fixar-se en els graus que volíem, 90 graus. Ja tenim aquesta figura col·locada. L'ample d'aquesta era 2 centímetres, era 20. Doncs amb aquesta li posarem el mateix ample, 20, ja ho tenim. Selecciono aquesta, majúscules aquesta, o bé amb el ratolí selecciono les dues, alinear, i ara si li donem aquí, les alinearia al mig del conjunt. Puc seleccionar aquesta peça, faig clic, i llavors ara aliniem respecte d'aquesta, i ja la tenim ben posada. I ara només hauríem d'anar desplaçant, ara estic donant ja la fletxa cap a baix per desplaçar-la. Per veure bé el que fem, podem mirar just des de dalt, podem centrar la vista en l'objecte i veiem que ara no em coincideix la mida d'aquest objecte, sí que em coincideix, és de 20, el que passa és que estic veient en perspectiva cònica i com que ho tinc molt a prop, doncs s'enxampla. Inclinaré una mica perquè podeu percebre l'efecte, aquest efecte d'anar-se augmentant. Amb aquest botó d'aquí podem desactivar la perspectiva cònica. Ja tenim projecció recta, ja ho tenim.
i ara ja puc simplement amb les fletxes posar-lo unit. Què tenim? L'alçada. Encara no tenim l'alçada que volem. Selecciono l'objecte, 3. I ara aquest objecte, en rotar-lo, no ens ha quedat alineat allà on volia. Seleccionem l'objecte i amb aquest conus negre, movent-lo, podem moure-ho a l'alçada que vulguem. Aquí diu la diferència o l'alçada a la que està del terra. Posem 0 i ja tenim l'objecte aterrat. Ja tindríem preparat el cartell. Podríem donar-li una miqueta més d'extensió a aquesta dimensió. Ara posa 1 centímetre, i podem posar 3 centímetres, 30 mil·límetres i així serà més fàcil clavar-lo a terra. Seleccionem tot i agrupem. Ho convertim en un únic objecte. I ara ja només ens faltaria posar quin és el cultiu que tindrem allà. Podem seleccionar l'objecte i amb aquest botó hem fet una còpia. Així guardarem l'original i podrem crear tants com vulguem amb els diferents noms. També podem, un cop seleccionat, fer Ctrl+C, Ctrl+V per enganxar, Ctrl+V baixa. Ara ens faltaria aquí escriure un text. Tenim aquesta opció de text. Arrosseguem, fixeu-vos que al mig on hi ha el punter hi ha com un cercle de color blau. Si el poso aquí, veieu que aquest cercle canvia de color. Bé, aquí ens està indicant que aquí estem a la taula de treball i aquí estem col·locant a sobre de l'objecte. Ja ho podríem fer així, podem deixar-lo aquí en aquest objecte. Però també, com que hem arrodonit, i ha arrodonit no només les cantonades, sinó també ha arrodonit per les vores una mica en aquest sentit, vaig a col·locar-lo ben perpendicular perquè pugueu veure, veieu que en aquest sentit també ha arrodonit. En cas de que haguéssim de fer unes lletres que arribessin molt fins als extrems, el que podríem fer és el text, en comptes de col·locar-lo allà a sobre, col·locar-lo aquí baix. I directament aquest text ja sobresurt igualment. Podem dir-li que d'alçada, si això eren 3 i volem que surtin 2 mil·límetres, fer-lo de 5 mil·límetres d'alçada ja estaria bé. Li canviarem el color perquè ens sigui més còmode de veure. Ja ho tenim. I ara aquest text podem editar-lo. Fem doble clic en el text i aquí escrivim tomàquets. Selecciono i escric tomàquets. Tenim el text, està transparent activat, desactivem el transparent, molt bé, ja tenim el text i ara aquest text l'hem de fer més petit perquè ens càpiga dintre del nostre cartell. Podem fer-lo deformant la tipografia o perquè es llegeixi bé, mirar de no deformar-la i ja el tindríem col·locat. Podem també introduir el concepte de font i veure que no hi ha moltes fonts per triar, però hi ha algunes. Ja ho tenim, inclinació, perfecte. I ara només ens hem d'anar a cura al laminador per preparar-lo per a la nostra impressora. Seleccionem els dos objectes, podríem agrupar-los, els agruparem, però com que no volem perdre el color, li podem dir multicolor, que respecti el color de cada cosa. Ja el veiem. Selecciono l'objecte que vull exportar en STL i es baixarà en el nostre ordinador. Però aquest arxiu encara l'hem de poder convertir en un arxiu apte per a la nostra impressora. L'obrirem amb cura, que és el laminador que fem servir, i veieu que tinc la versió 5.6. L'opció que farem servir ara només la tenim disponible a partir de la versió 5.6. Llavors, si no la teniu, podeu actualitzar-lo. Tenim aquí el nostre objecte. Aquí en les opcions tenim l'opció de la qualitat, però el que hem de fer no necessitem molta definició. Podem agafar la qualitat baixa per anar més ràpid. De farcit tampoc necessitem que sigui molt fort, ho podem deixar al 50%. Si volem que sigui més fort, ho podem pujar fins al 80%. I en principi ja estaria. Anem a segmentar. I ara arribarà el moment en què anirem a vista prèvia i amb aquesta línia d'aquí podem veure la progressió de com treballarà. A la primera capa farà això, a la segona això, així anirà fent.
i podem veure com, tot i que aquí ja ens prepara les lletres de tomàquet, a veure, en aquesta capa, aquí, en aquesta capa, amb aquest d'aquí veiem cada capa com es fa, veiem que ens ha dibuixat aquesta. Molt bé, anem a mirar la capa 11. Aquí, en la capa 11 també prepara les lletres de tomàquet com per rebre, però fixeu-vos que també les pinta en aquest mateix nivell. I ara encara augmentarem un, a veure, capa 12, i ara en aquesta capa ja sí que veiem que és la primera capa en la que només escrivim el nom. Doncs aquesta és la capa en la qual nosaltres voldrem canviar de filament i posar filament d'un altre color, perquè a partir d'aquí ens ho pinti d'un altre color. Capa 12. Llavors hem de venir a extensions, postprocessamiento, modificar G-code, això normalment vosaltres us ho trobareu així, i li doneu a afegir seqüència de comando. I hi ha l'opció de filament change, canviar el filament. I aquí et diu, en quina capa? Llavors nosaltres li diem que la capa 12 és la capa que hem de canviar el filament. Tancar, i ara tornem a segmentar. I ara veiem aquest puntet que ens queda aquí. Aquest puntet ens avisa que a partir de la capa 12 farà aquest canvi. Hem d'anar amb compte que si volem fer després una altra figura, laminar una altra figura i veiem això activat, ens està avisant que en aquella capa s'aturarà i fins que no li donem no continuarà. Per tant, haurem d'eliminar això del nostre laminador si no volem fer aquest canvi de filament. Ara ja podríem guardar això i ja estaríem a punt per imprimir el nostre cartell indicador per l'hort.